Bona tarda, sóc la Leila. En el programa d'avui d'Aia TV al dia podreu veure l'audiovisual que 18 estudiants de l'Institut Illa de Rodes van enregistrar, editar i estrenar el 22 de desembre, l'últim dia abans de les vacances. I aquí tenim a l'estudi a tres dels qui ho varen fer possibles. A la meva dreta, la Cati. Com anem? Bé. Més enllà, la Berta. Hola, què tal? Molt bé. I aquí, a la meva esquerra, la Maria. Hola, Leila, què tal? Molt bé. Com cada any, l'últim dia lectiu abans d'aquestes festes nadalenques, hi va haver a l'Institut 18 Tallers la temàtica ben diferent. Des d'espermes de Nadal o fabricació de trapassomnis, fins a tira, mar, criptografia, un taller de hip-hop. I vosaltres? Vosaltres en què vau participar? Per exemple, Berta? Doncs en realitat vam intentar fer un telenotici després. Original. I això, Cati, en què consistia? Es tractava de crear quatre equips de quatre persones cadascun per recollir durant una hora tot el que passava en els altres 17 tallers. Era tot simultani, oi, Berta? Una feinada. Tothom amb el seu trípode, càmera, micròfons... Però us en vau sortir, oi? Oi tant. No sabíem pas què passaria. Però tot va anar d'allò més bé. Durant la festa del final del matí es va poder veure el resultat. I és força bo, oi, Cati? Sí, semblava impossible. I vam haver de treballar de valent. De fet, penso que exigir-se al màxim sempre agrada, especialment si veus el fruit dels esforços. Efectivament. Hi va haver fins i tot un munt de preses errònies o petites dificultats que potser més tard veurem durant el col·loqui. I ara, Maria, tu que ets una de les conductores del reportatge, podries presentar-nos el documental? Oh, i tant, a veure si ho sé fer. Benvolguts espectadors, a deixem ara amb el Telenotícies Express, Illa TV, que du per títol Tallers de Nadal. El superreportatge. Comença ara mateix i després ens veiem. Perfecte. Saps que ho fas d'allò més bé? A veure si em trobes el lloc aquí. Bon dia, Catalunya. Saps què? No, què? Avui és un dia especial a l'institut. I? Tenim un seguit de tallers, una tutoria i un espectacle de Nadal. Uala, genial. I saps què? No, què? Ara, en aquest moment, estem entrant els nostres companys. Sí, sí, ho veig. I estem aquí començant un Telenotícies Express. Que no sabem com sortirà ni si... Ni si sortirà. Ui, ui, ui. Però saps què? No, què? Si ho aconseguissin, seré la primera vegada al món que es fa. Doncs som-hi, que ja ens estem preparant. Bon dia, Imma. Pots dir-nos més o menys de què va aquest taller? El taller que estem fent aquí és el taller d'ampolles de sal, que consisteix en... barregen sal amb guixos de colors i així obtenen sal. Per què el vas voler triar? Perquè em semblava divertit i els colors també m'agraden molt. Hola, estem al taller de cinema i literatura. Quina pel·lícula esteu veient? La de Harry Potter, la primera que va sortir. T'agrada? Sí, està bé, està bé. Què fareu després de veure la pel·lícula? Un resum oral. Judith Gómez i Ya te verro. Crec amb en Dani i l'Abdu. Què és el millor d'aquest taller? Jo crec que el millor d'aquest taller és l'oportunitat que ens ofereix d'aprendre a fer creps i poder menjar-les amb alumnes de tots els cursos. T'agrada fer creps? Sí, bastant.
estem aquí amb Sara Ferrer i ella us explicarà què fan en el taller d'esports. Bueno, doncs avui hem fet un mini taller d'esports que alguns alumnes del cicle hem organitzat i res, fem un 3 contra 3, alumnes de primer i segon contra... No, Maria, què? Estem treballant de valent. Sí, els nostres 4 equips de reportatge s'hi estan esforçant. I nosaltres per aquí passejant... Bé, passejant i presentant aquest especial. Sí, és ben cert. Aquest és el nostre taller d'avui. Au, anem a cercar informació. Sí, sí, que l'estan esperant. Estem amb la Marta. Marta, de què va aquest taller? Doncs és el taller de hip-hop i el fan la professora Jenny Triviño de llatí, mitologia i mitologia i la de mitologia física. Al taller de joc de taula, estem entrevistant a la Natalie. T'agrada aquest taller? Sí, m'agrada molt. Per què? Perquè és entretenint i és una bona hora per passar el temps. Bon dia, som al taller de Juguem a la Botifarra. Hola, Assumpta, en què consisteix aquest joc? És un joc de cartes molt típic català. Una jornada molt interessant perquè hi ha comunicació entre els diferents alumnes del col·le, els diferents grups, o sigui, és una oportunitat de que realment es coneixin tots. Hola, bona tarda. Estem aquí amb uns alumnes que fan el taller de minitram. Per què has escollit aquest taller? Perquè a mi l'esport m'agrada molt bé per alliberar tensions i com m'agrada l'esport he vingut aquí, era l'únic taller per fer esport. I tu, Ala, creus que és un esport de risc? Bé, suposo que el minitram és un esport de risc, però és molt segur perquè posem colxonetes. I una mica de promoció publicitària, no, Sade? Bé, fem-la. Saps què? Què? Cada cop hi ha més gent que li agrada el Facebook oficial de l'institut. És que està molt bé. I si poden penjar fotos, comentaris... I com es diu? Superfàcil, apunta. facebook.com/illadarodes. Ja està, i faré una m'agrada i així... I així ja pots penjar tot allò que sigui interessant. I tu? Tu encara no tens Facebook de l'institut Illadarodes? I a què esperes? Bon dia, som al taller de minivolei i estem amb l'Àlex i la Elma. Per què has escollit aquest taller? Perquè a mi m'agrada molt el vòlei i crec que és un esport molt divertit. I a tu t'agrada fer aquest esport? Sí, perquè una vegada a la platja em vaig fer i me va agradar. Estem a les 5:07 i la Pili ens explicarà què fan al Movie Teatre. Es diu Movie Theater. Estem veient una pel·lícula en anglès. És una pel·lícula de Woody Allen que es titula Granujas de medio pelo. Hola, bon dia. Estem aquí a l'aula de música on la Mireia ens explicarà en què consisteix el taller de percussió corporal. Doncs el taller de percussió consisteix en aprendre uns ritmes bàsics i fer-los individualment i en grup. Espelmes amb la Cassandra i la Tea. Què és el que t'agrada més d'aquest taller? El que m'agrada més d'aquest taller és decorar les espelmes perquè em sembla molt divertit. Ens podries explicar de què va aquest taller? Aquest taller va d'unes espelmes que posem cera dins de les jaunes, després quan es sequen les decorem. Moltes gràcies, Tamara García i ATV Roses. Merry Estem aquí a l'hora de criptografia amb la Sònia Geli que ens explicarà de què tracta aquest taller.
Bé, aquest taller va explicar diferents tipus de mètodes per encriptar o xifrar missatges i utilitzar diferents programes d'internet que hi ha que permeten fer-ho. I encara no he vist exactament de què va perquè acabo d'arribar i sembla molt interessant, la veritat. Illa TV, Roses, Verteja la Verge. Sabeu què? L'Institut Illa Roses està preparant un taller d'estrapassomnis. A continuació, la Marta ens explicarà què està realitzant aquest taller. Aquest taller, doncs, com tu has dit, és atrapa somnis i el que fem és fer aquestes boles, bueno, aquestes circunferències forrades amb una xarxa, com si fos una tala d'aranya, i després hi pengem doncs, boletes. Hola Montse, en què consisteix aquest taller? Doncs consisteix en presentar una miqueta el que és el ioga. Presentar el ioga i tenir una petita, molt petita experiència del que és el ioga. Estem al taller de tiramarc amb el César. Hi ha bona punteria? Més o menys. Hi ha alguns que tenen bona punteria i un altre que... Tenen que aprendre. Com us està anant? Bastant bé. Estem fent tornejos, com veieu, rondes classificatòries, etc. I anem fent. Es diverteixen. Es divertim, sobretot. Verde Xalaber i ATV Roses. Saps què, Paula? No, què, Maria? Estic ben esgotada. Sí, i jo també. Ara són exactament... Què no hi veus? Sí, són 11:15. I aviat començarà l'esmorzar organitzat pels de quart d'ESO. Sí, aquí al pati. És el moment d'aturar-nos i aturar els nostres aquí. I d'anar a dir el vídeo. A veure si surt bé, eh? I saps què? No, què? Encara que no sortís, hem triomfat. Sí, i ens ho hem passat d'allò més bé. Moltes gràcies a tots i molt bones festes. Saps què? No, què? És genial estar al nostre institut. Oh, i tant. Adéu. Adéu. Merry Christmas, everyone. Oh, Merry Christmas, everyone. Ara que la nit s'ha fet més llarga, ara que les fulles ballen danses al racó, ara que els carrers estan de festa, avui que la freda tan records, ara que s'obren les paraules, realment es nota que va ser un gran esforç. De tot el material recollit, se'n devia de fer servir una petita part, oi Berta? Clar que sí, perquè quatre equips filmant durant tanta estona produeixen moltes hores d'imatges, entrevistes, presentacions... I què se'n fa d'allò enregistrat? Doncs tot es descarrega als ordinadors d'Illa TV i s'ordena i es classifica. Tot ha de quedar ben arxivat. I després, Cati? Després s'escull què es pren i s'edita, però per això ens van ajudar dos professors i alguns de batxillerat, perquè nosaltres teníem tutoria. Per tant, va ser un gran treball en equip, oi Maria? Oh, i tant que sí. Per exemple, la Paula, que avui no pot ser perquè està de vacances a Jerez, ajuda, saps què, que heu vist, però cadascú ha de fer el seu paper. És que no és gens fàcil controlar el so, muntar el trípode, posar la funda per al micròfon perquè fa vent i moltes coses més. De fet, algunes d'aquestes situacions es recullen en un breu clip que veurem ara, que du el títol de No tot surt bé a la primera. Veiem-lo i de seguida tornem. Ara en aquest moment estan entrant els nostres companys. Sí, sí, veig! I estem aquí començant un Telenotícies Express. Que no sabem si sortirà... Ni si sortirà. Igual. Ui, ui, ui. Però saps què? No, què? Si ho aconseguíssim seria la primera vegada al món que es fa. Doncs som-hi, que ja ens estem preparant. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing
of bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square in the frosty air. Gliding in the one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock. Penses d'una jornada com aquesta? Em sembla una jornada molt interessant perquè hi ha comunicació entre els diferents alumnes del col·le, els diferents grups. O sigui, és una oportunitat de que realment es coneixin tots. Poden penjar fotos, comentaris... I com es diu? És superfàcil, apunta. facebook.com/illaderodes. Ja està, i faré un m'agrada. I així? I així ja pots pensar... Ai, ah! Sabeu què? A l'Institut IARDA s'està preparant un taller de... Ai! Estem aquí a l'hora de criptografia amb l'Anna Renard. Hola, bon dia. Molt bé, estem aquí... És que no sé què. Ai, bon dia! Hola, som al taller de... Tenim un seguit de tallers, una tutoria i un espectacle abans de Nadal. Uala, genial! I saps què? No! Què? Ara en aquest moment estan entrant els nostres companys. Sí, sí, ho veig. No ho veig! No puc veure el paper! Fernando. I tu per què... Ui, m'he de la prou. Però mireu, que em fico nerviosa. És molt bona. Gràcies. Estem al taller de tira amb arc amb el... Doncs aquí estem aprenent a jugar al joc de cartes, la botifarra. Vale. Riding in the one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle bells around, jingle bells swing, and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell. A ser aquí. Vau tenir ocasió de donar moltes voltes pels tallers? A part del vostre, quin us va semblar més interessant? A mi el de creps, perquè m'encanta fer-ne i sobretot menjar-les. A mi tiramar, perquè és molt emocionant. A mi m'agrada el de hip-hop, perquè fa temps ballava i tornar a viure l'experiència va ser molt emocionant. Quina experiència heu tret d'aquest taller? Fer servir la càmera i parlar davant d'ella. A mi posar el micro, parlar a poc, perquè moltes vegades m'ha passat. I tu, Cati, penses que jo ho podríem repetir? Jo crec que sí, per exemple, per alguna festa com Sant Jordi. I moltes més vegades. Ara que som aquí a la televisió, us sembla que fer informatius i reportatges és fàcil? No, perquè fa vergonya parlar davant de gent i les càmeres. I si tens menys experiència, encara més. A més, t'ho has de preparar molt. Quan es va projectar davant de més de 400 persones, què vau sentir? Jo molta vergonya, perquè a sobre que era la presentadora, amb allò de saps què, em va costar una mica. Em vaig posar vermella i tot. A mi també em va fer molta vergonya, perquè tothom ens estava mirant. Tothom ens mirava. Alguna anècdota divertida d'aquell matí? Jo sí. Quan estava gravant al principi, amb el vent se'm ficava tota l'estona a la cara i quasi no podia parlar. I quan li preguntaves a algun professor, a vegades es quedaven en blanc i no sabien què dir. Però també vam conèixer molta gent que no havíem parlat abans a l'institut. Els alumnes de batxillerat que anàvem amb vosaltres,
Us ho orientaven bé? A mi no, perquè hi havia alguns de batxillerat que no, encara no sabien utilitzar la càmera. A mi sí, perquè la Joana, la que em va tocar, era molt simpàtica. A mi també. Doncs quina sort que teniu. Què diríeu als estudiants que us escolten ara? Val la pena liar-se i fer televisió? Que ho provin. Si t'agrada, per què no? Bé, Maria, Cati i Berta, ha arribat el moment d'acomiadar-nos. Cal dir que aquest experiment del 22 de desembre es pot repetir més vegades. Des del proper dilluns, més de 20 alumnes començaran a fer un altre cop IATV. Un dels objectius principals de IATV és aprendre comunicació audiovisual i no només enregistrar vídeos. Recordem que podeu deixar les vostres opinions i comentaris al Facebook d'Empordà Televisió i al de l'Institut Illa de Rodes. Com era allò de la publicitat que hem vist? Ah, sí, és quan li dic a la Sade, mira, apunta, facebook.com/Illa de Rodes. Agraïm aquí, a l'estudi principal d'Empordà Televisió, la presència d'aquestes tres promeses del periodisme, la Maria, la Cati i la Berta, i també la seva atenció. Fins ben aviat i bon final de festes.